El primer Festival Internacional del Circ Castell de Figueres, que va superar els 14.000 espectadors, ja pensa en la seva segona edició. L'alcalde Santi Vila i el director de l'event, Genís Matabosc, han acordat la seva continuïtat. Anunciar que ja des d'avui mateix, hi ha hagut una reunió fa una hora, ja hem acordat posar-nos a treballar per garantir la viabilitat i la consolidació del Festival del Circ, el primer cap de setmana del mes de març, i per tant d'aconseguir fer de Figueres per uns dies a l'any una capital mundial del circ. Les valoracions han estat molt positives. La ciutat s'ha projectat més enllà de la comarca amb un espectacle d'alt nivell i amb una gran repercussió mediàtica. Les coses ens han sortit molt bé des del punt de vista de la viabilitat econòmica d'aquesta iniciativa, des del punt de vista de la qualitat dels espectacles que s'han ofert. Crec que hi ha hagut un amplíssim consens en el sector que havia estat realment un festival d'interès per al públic en general, 14.000 persones visitant-lo, però també pels sectors professionals que esperen d'un festival poder veure, descobrir nous valors del món del circ i que en un moment donat es poden acabar traduint, com em consta que va ser, en contractes per treballar durant l'any. Això és el que s'espera d'un festival. Hem de tenir en compte que aquest festival la despesa és de 285.000 euros. Això no vol dir que la subvenció hagi estat d'aquesta quantitat. Tenir-ho molt clar, sisplau. És la despesa. I aquesta despesa s'ha cobert gairebé amb el 50% pel taquillatge. O sigui, el taquillatge íntegrament ha vingut a cobrir despesa. Per què? Doncs en una primera edició era una primera edició ambiciosa, i al ser una primera edició ambiciosa no en feia prou amb els recolzaments que tenia d'administracions públiques i d'empreses privades. Aleshores, què vol dir? Que el salt mortal de fer un exercici d'aquest tipus no només era organitzatiu, sinó que també era un salt mortal financer. Afortunadament, els espectadors ens varen anar teixint la xarxa a mesura que anaven comprant localitats. De cara al 2013 s'avança ja que les entrades seran numerades i no es descarta ampliar la carpa, que tenia una capacitat per a 1.500 espectadors. Una claríssima és que l'aforament íntegrament per una futura edició havia de ser numerat. Vàrem tenir algun descontrol que vàrem lamentar, perquè al no ser numerat hi havia determinats espectadors que ocupaven butaques que no els hi pertocaven, amb motxilles, bosses, abrics, nens de 2 anys sense dret a butaca o simplement la butaca de, entre moltes cometes, cortesia deixada buida entre 2 grups. Això en una carpa de 1.500 i pico localitats és ràpidament un centenar de localitats, que quan vens l'aforament sencer perquè no vols que ningú es quedi fora, no te les pots inventar i estan allà, però estan allà ocupades per gent que no les ha pagat, diguem. Llavors això, l'aforament numerat fa que el propi espectador es converteixi en acomodador. Un altre dels aspectes molt positius del festival és l'important volum de contractacions que tenen els artistes participants per part dels programadors que van viure les diferents funcions.